vingut a respirar l'ambient nadalenc. Estem al mercat de Santa Llúcia, on la gent pot comprar tot tipus de coses pel Nadal. Tenim caganers, tenim el tió. Els dies més importants del desembre, les festes pròpiament de Nadal. El 24 per sopar, el 25 que és Nadal, el 26 que és Sant Esteve i mengem canelons, el dia 28, que és el dia dels Sants Innocents. Ai, la loteria! Abans tenim la loteria el dia 21-22. I, òbviament, el dia 31 mengem raïm. 12 grans de raïm, un per segon, a ritme de gong, de campanada, per tenir bona sort. És superimportant començar bé l'any. Bon Nadal!